Molt bon dia, és 22 de gener. Aquesta setmana fa un any del temporal Glòria i els seus efectes encara són visibles a la nostra ciutat, així com arreu d'altres municipis de la costa catalana. A la nostra ciutat, sabeu que l'espigó de Rius de Calvet, on ens trobem avui, va estar greument afectat, es va desplomar al final de l'espigó i també tenim 5 afectacions diferents en els trams del camí de ronda. Us puc anunciar que tenim els projectes preparats i que les obres han d'estar fetes i reparades abans d'aquest estiu. És l'objectiu que tenim en aquests moments pel qual hi estem treballant. En una altra ordre de coses, també comentar-vos que fa mesos sabeu que estem informant, implementant mesures des dels ajuntaments, en aquest cas també des del nostre, des de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, per tal d'explicar tota aquella normativa que ens arriba de la Generalitat i també de l'Administració Superior de l'Estat, tot el que fa amb la gestió de la pandèmia, tot el tipus d'ajudes, les normatives, les restriccions, els confinaments, i ha arribat el moment que creiem que és important que s'escolti la veu també del territori, que aquella normativa que ens arriba des d'altres departaments d'administracions superiors tingui en compte la diversitat de Catalunya. Us ho vaig comentar fa unes setmanes en un altre vídeo i penso que és important. Aquest matí, d'acord amb l'alcaldessa de Santa Cristina d'Aro, amb l'alcalde de Castell-Platja d'Aro i S'Agaró i també amb l'alcalde de Calonge i Sant Antoni, hem fet una reunió per reivindicar que la veu de territori s'escolti, que s'escolti els alcaldes i les alcaldesses a l'hora de crear aquesta normativa i que no es faci de manera genèrica allò que és important o que és obligatori fer a la capital, a Barcelona, que es traslladi de la mateixa manera en els municipis, que la realitat de Catalunya és diversa i que haurien d'adaptar-se a aquesta normativa a la diversitat del territori i que es tingui en compte la nostra opinió a l'hora d'aplicar aquestes mesures. En aquests municipis que us hem comentat tenim una realitat socioeconòmica concreta i diferenciada i volem que la normativa no restringeixi només al nostre municipi, sinó que també tingui en compte la globalitat amb aquests altres municipis que us he comentat. I per acabar, us voldria parlar de les dades del Covid a la nostra ciutat. Sabeu que aquesta ha sigut una setmana realment negativa pel que fa a les dades. En aquests moments ens trobem en el moment que estem molt propers o similars al punt més alt de persones afectades i confirmades en PCR positiu. Estem propers als 100 casos, que no hem arribat, però que estem molt propers, amb una taxa de reproducció superior al 2. Això vol dir que si seguíssim així, la setmana que ve estaríem per sobre de 150 persones afectades, i això són unes dades realment negatives. Amb converses que he tingut amb el centre d'atenció primària i amb la seva directora, trasllado la importància de respectar el confinament per tots els que esteu afectats. És molt important respectar el confinament que teniu durant aquests 10 dies per tal de controlar l'expansió de la pandèmia. I també un missatge per totes aquelles persones que teniu algun símptoma de la malaltia, que us dirigiu al centre d'atenció primària perquè us facin una prova de PCR. Tingueu en compte que es poden confondre molts dels símptomes amb un refredat. I llavors és important que us adreceu, i us posaré el telèfon aquí en el missatge, perquè demaneu hora perquè us facin una PCR per tal de controlar l'expansió de la pandèmia aquí a la nostra ciutat i poder recuperar els nombres que teníem de gairebé controlada la pandèmia que teníem en algun moment durant l'estiu i que ara la pandèmia està descontrolada arreu de Catalunya. Doncs res més. Espero que aquest missatge hagi estat interessant i que la informació que us digui hagi estat de la vostra utilitat. També, que passeu un molt bon cap de setmana i ens veiem la setmana que ve.